Hola, què tal? Molt bona tarda. El carril Busbau de la C-58 s'obrirà a la circulació a les 24 hores en ambdós sentits. La Generalitat ha pres aquesta decisió per el baix volum de trànsit que registra aquesta infraestructura. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars al sumari. Aquest dijous ha mort Joan Sales als 70 anys. La cerimònia de comiat de l'advocat i exsíndic municipal de Greuges es farà demà al matí al complex funerari municipal. Sales també va ser regidor de l'Ajuntament. El Terrassa té una molt bona oportunitat per retallar distàncies amb la zona de play-off d'ascens i és que rep diumenge el Vilafranca. Com a visitants, els vilafranquins només han sumat 2 victòries, 2 empats i 9 derrotes. La Sala Monconill acull l'exposició de fotografia cara a cara de la Fundació Foto Collectània. Es tracta d'una col·lecció de retrats d'una 20ena d'artistes com Albert Fortuny, Xavier Miseracs o Francesc Catalarroca. Com dèiem, el Busbau obrirà les 24 hores i tots els dies de l'any. Això sí, com fins ara, només podran circular els transports públics, les motos i els vehicles de més d'un ocupant. Una nova mesura per intentar incrementar el volum de trànsit que registra aquest vial. La Generalitat vol obrir el carril Busbau a la C-58 entre Ripollet i Barcelona les 24 hores dels 365 dies que té l'any. És una proposta del Departament d'Interior per treure tot el rendiment a una infraestructura de 81 milions d'euros i que fins ara no compleix amb les expectatives. Tot i així, el carril Busbau no perd el seu sentit inicial de facilitar una mobilitat més sostenible. Que no perd el sentit originari pel qual va ser concebut, que no és altre que el primar el transport públic, l'apostar d'una manera decidida. I fer una infraestructura és una aposta absolutament decidida per la mobilitat sostenible. Per tant, aquest caràcter, que és el substantiu, el que dona raó de ser aquesta infraestructura, es manté intacta. En la pròxima reunió de la Comissió de Seguiment del carril Busbau es plantejaran 2 modificacions que el Departament qualifica de baix cost i de fàcil execució. La primera proposta preveu dividir en 2 carrils la plataforma de gairebé 7 quilòmetres i fer-hi 2 vorals de 1,5 metres a banda i banda, amb una separació de doble línia per a cada sentit de la circulació. Una segona proposta és igualment estructurar el vial en 2 carrils per a la circulació de cada sentit, però amb un carril de separació al mig, balitzat amb senyals lluminosos i que també podria ser utilitzat en cas d'assistència. Des de l'entrada en servei del carril Busbau l'octubre del 2012, Trànsit ha incorporat algunes modificacions per al seu ús per millorar l'eficiència de la via. La presidenta del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Pepita Pedraza, ha celebrat l'obertura total del carril per vehicles d'alta ocupació a la C-58 a partir de dilluns. De fet, al gener, el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses de la comarca ja van demanar al govern català que estudiés diverses alternatives a l'ús del carril Busbau, amb un ús molt més per sota de les previsions. Creiem que justament el que es demanava per part dels alcaldes era que aquest carril Busbau, que està infrautilitzat des del seu començament, que se li donés una sortida per tal d'evitar aquests col·lapses que hi havia, que encara hi ha perquè encara no ha entrat en vigor, a les entrades i sortides de Barcelona especialment i moltes zones de la comarca pròpiament dintre de la nostra comarca. El proper 25 de maig hi ha eleccions al Parlament Europeu, un òrgan que per primera vegada triarà el president de la Comissió Europea. Per aquest i altres motius, el president del Consell Català del Moviment Europeu anima a participar els ciutadans en aquests comicis. Així ho ha explicat en un debat organitzat per l'Ajuntament aquest dijous. El proper 25 de maig estan convocades les eleccions al Parlament Europeu, uns comicis que tradicionalment han tingut una participació força baixa al nostre país. Una de les causes és la percepció de la poca importància d'aquest òrgan en les decisions de Brussel·les. Aquest ha estat l'eix de debat d'una conferència organitzada per l'Àrea de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament, una xerrada que s'ha fet a l'Escola Industrial. Ha comptat amb el president del Consell Català del Moviment Europeu, Joan Colom, i la professora de Dret Internacional Públic de la UAB, Susana Beltrán. Els dos han coincidit en el fet que aquests comicis, en els quals el Parlament escull per primer cop directament el president de la Comissió Europea, haurien de despertar l'interès ciutadà. D'altra banda, també li diré, exigeix, cosa que no passa encara prou al nostre país, que el diputat estigui més a casa, vingui més a parlar amb el ciutadà. Això és una deficiència
que potser per la distància i per l'amplitud de les circumscripcions també es dona, però aquest seria l'altre aspecte a tenir en compte. Beltran creu que els ciutadans avui saben millor què és la Unió Europea i estan més interessats. Crec que els joves que estudien dret o estudien ciències polítiques estan interessats en la Unió Europea. I jo crec que fins i tot el ciutadà que té altres activitats a la seva vida normal està més interessat a la Unió Europea. Sé que es diu, no?, que normalment doncs, són les eleccions que hi ha una abstenció més alta, però potser estic molt equivocada, però jo crec que aquesta vegada hi ha una certa expectació, no? Si més no, els ciutadans volen saber. Després no sé si aniran a votar, però volen saber. Les eleccions europees arriben en un moment en què, a causa de la crisi, es plantegen dos models d'Europa. Un que demana més estats i menys Europa i un altre que aposta per més integració comunitària. L'advocat i exsíndic municipal de Greuges, Joan Sales, ha mort aquest dijous als 70 anys d'edat. La cerimònia de comiat es farà demà al matí al complex funerari municipal. Sales va ser regidor de l'Ajuntament a les primeres eleccions jutge, democràtiques per l'UCD i per Convergència i Unió el 1983. Entre el 1990 i el 1998 va ser degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa i president del Consell del Col·legi el 1997. El ple va aprovar el 2004 la seva designació com a síndic municipal de Greuges per vetllar pels drets i llibertats dels ciutadans. També va ser president del Consorci Sanitari de Terrassa. El 2005 va rebre la Medalla d'Honor de la Ciutat. L'alcalde Jordi Ballar, a través del seu Facebook, ha expressat el seu condol a la família i als estimats de Sales, el qual ha qualificat de terrassenc amb un grandíssim compromís social i una trajectòria professional i cívica impecable. Per aquest motiu, segons Ballar, Sales deixa un gran buit en totes aquelles entitats, institucions i associacions a les quals ha aportat el seu saber i tarannà dialogant. Experiència com a síndic. Avui ginecòlegs, ostretes i llevadores, a més d'infermeres de tot Catalunya, s'han trobat a Terrassa per compartir i ampliar coneixements sobre la seva professió i millorar-la. La jornada, organitzada pel Consorci Sanitari, ha reunit més de 200 professionals. Ginecòlegs, obstetres, llevadores i infermeres de les comarques catalanes s'han reunit aquest divendres a Terrassa en una reunió organitzada pel Consorci Sanitari. En total, la jornada ha plegat 230 professionals de tot el territori català per compartir, ampliar i contrastar coneixements sobre la professió i millorar la pràctica diària. Les reunions de ginecòlegs i obstetres es fan de forma rotatòria pels centres hospitalaris des de fa 31 anys. L'Hospital de Terrassa se'n va fer càrrec per primera vegada el 1992. En aquesta edició, el debat s'ha centrat en la inducció al part i la cirurgia major ambulatòria. Han sortit noves maneres de fer la inducció del part, nous medicaments, una mica més econòmics, el tema d'equitat amb la sanitat és important, i en el tema de la cirurgia major ambulatòria potenciar-la molt per intentar reduir els ingressos. Llevadores i infermeres es van afegir fa 8 anys a les reunions per aportar un punt de vista multidisciplinari d'atenció integral a la dona. En aquesta sessió han parlat dels nous models a seguir en l'embaràs, el part i el postpart, així com incorporar els nous avenços científics en l'atenció a la salut sexual i reproductiva. Incorporar doncs, les noves tecnologies dintre de la salut, el fer participar la dona en totes les decisions de salut i el poder col·laborar i fer tasses compartides amb elles. La propera trobada d'aquest col·lectiu de professionals se celebrarà al Maresme. La botiga de telefonia mòbil i informàtica Intecat Store de la Rambla de Gara 136 a Terrassa ha patit un nou robatori. Els fets han passat a 3:45 de la matinada d'aquest divendres. Els lladres han estavellat un bloc de ciment contra el vidre de l'aparador. Amb el forat que han fet han pogut accedir a l'interior de la tenda, que també es coneix com la botiga d'Apple. L'alarma s'ha activat a l'instant, però abans de fugir amb un vehicle s'han pogut endur diversos productes exposats als mostradors. Els responsables d'Intecat Store han presentat l'oportuna denúncia a la policia, però encara no han pogut avaluar el material sostret, bàsicament aparells de telefonia mòbil. Aquest mateix establiment va ser víctima l'any passat de 3 robatoris en tots els casos i per accedir a l'interior de la botiga els lladres van encastar un vehicle robat contra l'aparador. Passeu. Terrassa s'ha incorporat a la xarxa de ciutats universitàries Univercities, un organisme europeu que aglutina municipis d'arreu del continent.
L'objectiu és cooperar i també promocionar els seus campus universitaris. Terrassa fa un pas més en el seu posicionament com a ciutat universitària, integrant-se a la xarxa Euniversities, en què participen ciutats de fins a mig milió d'habitants d'arreu d'Europa. Durant un any, Terrassa esdevindrà membre observador, és a dir, tindrà només veu i vot, i després haurà de decidir la plena integració a la comunitat. Euniversities pretén ser un marc per resoldre problemes comuns en la relació entre ciutats i universitats, a més de promoure l'intercanvi de bones pràctiques, experiències i idees. Entre els temes que hi s'hi tracten destaquen la transferència de tecnologia, l'emprenedoria, el mercat de treball, la implicació ciutadana i el city marketing. L'ingrés a Universities ha estat aprovat pel Consell Universitari, on són representades totes les universitats amb presència a Terrassa. Són membres d'aquesta xarxa ciutats com Aalborg, Brno, Gant, Lausana i Saragossa. Cerdanyola no acollirà un nou macrocentre comercial a la zona del Parc de l'Alba. Així ho ha assegurat el conseller de Territori, Santi Vila, que ha presentat aquest dijous el nou pla director urbanístic d'aquest sector. Bon dia. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, descarta que es construeixi un macrocentre comercial a la zona del centre direccional de Cerdanyola en base al que marca el pla director urbanístic del sector, que la Generalitat i l'Ajuntament de Cerdanyola han presentat aquest dijous. El document preveu reduir a la meitat l'àmbit destinat a usos comercials del redactat anterior, passant dels 216.000 metres quadrats als 108.000. El nou pla director urbanístic ha d'ordenar el sector del centre direccional Parc de l'Alba, ubicat a Cerdanyola i a tocar de Sant Cugat entre l'AP7 i Collserola. El document, que resta pendent d'aprovació, contempla destinar els usos d'aquest espai de més de 3 milions de metres quadrats a l'àmbit científic, residencial i comercial. Es tracta d'un projecte que pretén endreçar i establir les actuacions que s'han de dur a terme en els propers 15 anys en aquesta zona, però el conseller s'ha mostrat contundent amb la possibilitat que els terrenys acullin una gran superfície comercial. La realitat objectiva és que en aquests moments no hi ha cap iniciativa d'aquestes característiques, que per tant estiguem en condicions d'avaluar. I el que és segur és que el que avui ha vist el Consorci, el que aprovarà el govern en les properes setmanes, el que fa és garantir que aquí no hi haurà cap macroprojecte en el sentit despectiu en què a vegades algú s'hi refereix. El projecte és a llarg termini, ja que la intenció és procedir a la parcel·lació del terreny després de l'aprovació per part de la Generalitat. Després es procedirà a la urbanització, que es vol fer de manera escalonada i en paral·lel a la comercialització. Lluitar contra el malbaratament d'aliments i fomentar el consum responsable és l'objectiu del conveni signat pel Banc d'Aliments i l'Àrea Metropolitana de Barcelona, un acord que s'aplicarà en un total de 36 municipis. Cada dia, instal·lacions com aquesta, a l'Ecoparc de Montcada i Reixac, hi arriben tones de deixalles que podrien haver estat reutilitzades. No només objectes, sinó també aliments. La crisi ha reduït el volum d'aquests residus, segurament per necessitat, però encara hi ha una important tasca a fer per conscienciar la població sobre el consum responsable. Per aquest motiu, el Banc dels Aliments i l'Àrea Metropolitana de Barcelona han signat un conveni per lluitar contra el malbaratament alimentari. Una persona coordinarà a partir d'ara les tasques de sensibilització als 36 municipis de l'àrea d'influència de Barcelona. Crearà sinergies i coordinarà tasques de formació, educació i conscienciació. Poder explicar de manera global que compartim la lluita contra el malbaratament, perquè també som conscients del que ens arriba i sabem què es pot arribar a perdre. La lluita contra la pobresa, perquè és un deure col·lectiu que tenim tots, i aquesta lluita contra el canvi climàtic en el qual nosaltres estem molt posats. En aquests moments el Banc dels Aliments distribuïm cada any 26 milions d'euros. Ho quantifiquem, agafem preu de majorista, som majoristes, no som minoristes, són 26 milions. I esclar, amb el milió i mig de subvencions que ens arriben o donacions voluntàries, es creen una nova riquesa, un nou tipus d'aliment, que és aprofitar allò que es llançava. I potser és una funció global d'una economia, aprofitar, millorar productivitats. El conveni signat aquest dijous té una durada d'un any prorrogable i es fa en termes de prestació de serveis i no econòmics per difondre la tasca del Banc d'Aliments, la lluita contra la pobresa i la defensa del medi ambient. Aquest dijous ha obert les portes al Saló de la Franquícia de Catalunya, un certamen que celebra a Sabadell. Fins demà dissabte, el recinte firal reuneix prop d'un centenar de marques nacionals i internacionals. Un saló adreçat especialment a persones emprenedores que vulguin posar en marxa el seu propi negoci.
A més de l'exposició, també es faran xerrades i tallers sobre creació d'empreses. L'empresària Carmen Lomana ha estat l'encarregada d'obrir les jornades amb una conferència. Comencem els esports avui divendres amb el Terrassa, que diumenge a la tarda està obligat a guanyar un Vilafranca molt dèbil fora de casa. Els agarens necessiten els 3 punts per continuar aspirant al play-off d'ascens. El club fa una crida a l'afició i ha posat les entrades a 3 euros si es retiren avui. El Terrassa té una molt bona oportunitat per retallar encara més les distàncies amb la zona de play-off d'ascens i fins i tot d'entrar de nou en ell en funció del que facin l'Europa i el Cornellà. Els de Miqui Carrillo reben diumenge a les 5 de la tarda el Vilafranca, un equip que té com a objectiu salvar la categoria i que està dirigit per Manel Delgado, entrenador que viu a la ciutat i que ha format part de l'organigrama del Sant Cristòbal, del Xàbec i del propi Terrassa. Els vilafranquins venen de guanyar 3-1 la Rapitenca, però s'estan mostrant com un equip dèbil lluny del seu camp. Només han sumat 2 victòries per 2 empats i 9 derrotes. 6 d'elles han estat de forma consecutiva. Amb aquests números sobre la taula, el Terrassa està obligat a sumar els 3 punts. Està clar que si volem estar dalt, les partides de casa són claus i hem de sumar 3 en 3, i si fora vas traiem també punts, però les partides de casa és negociable. Si som capaços de guanyar a Vilafranca, a Rapitenca, que venen després a casa, l'equip va estar a dalt fins al final. És un equip que té bons jugadors, que juga bé, que ve de guanyar, que està lluitant per sortir de la zona baixa. Espero un equip molt treballat, molt agressiu, molt intens, i bueno, esperem jugar a un bon nivell i sumar 3 punts. Les lesions tornen a minvar la plantilla garenca. Carrillo no podrà comptar amb Pedro García ni Javi González. El davanter té un trencament fibrilar als isquiotibials i al lateral a l'abductor. A més, Gallar, amb un fort cop als quàdriceps, és dubte. Tot apunta que Montero i Edil es jugaran la plaça lateral esquerra, mentre que la posició de davanter podria recaure en Juancho o Marc Vilajosana. Pere Sagarra i Héctor, sancionats contra la Gramenet, tornen a la convocatòria. El club, amb la col·laboració de les empreses Cojove i Tot Oci, ha fet una aposta per omplir les graderies de l'Olímpic, posant les entrades a 3 euros si es retiren fins aquest divendres. Els punts de venda són diferents establiments comercials de la ciutat que es poden consultar en els comptes Facebook i Twitter del club. A més, els menors de 14 anys tenen accés gratuït si van acompanyats d'un adult. El dia de partit l'entrada costarà 15 euros. Ja ho vam dir dilluns, el Club Natació Terrassa va tenir sort en el sorteig i a priori és el clar favorit en la seva banda del quadre per arribar a la final de la Copa del Rei, que comença avui. Això sí, els agarens tenen una important baixa, la del Boya Abraham Alcaide, per lluitar pel títol, però els de Dani Nar hauran de derrotar aquest vespre al Club Esportiu Mediterrani, als quarts de final. Aquest divendres arrenca a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu la 28a edició de la Copa del Rei de Waterpolo, una competició molt atractiva i en la qual solen haver-hi sorpreses, tot i que l'Atlètic Barceloneta surt com a clar favorit a revalidar el títol. El Club Natació Terrassa serà l'últim en saltar l'aigua en l'eliminatòria de quarts de final, ja que no jugarà fins a 8:15 del vespre. Davant seu tindrà el Club Esportiu Mediterrani, un rival que darrerament no li està posant les coses fàcils. Aquest any, en Lliga, els de Dani Nart només han vençut a l'àrea olímpica per un gol de diferència. A més, en el record encara hi ha l'eliminació en el play-off pel títol de la temporada passada. Aquest any el que han aconseguit és regularitat, no? Tenen aquesta maduresa de tot equip que va creixent. Mediterrani ja fa anys que fa les coses molt ben fetes, que ha aconseguit reunir un grup de jugadors que tenen unes característiques molt especials, que reuneixen intensitat de joc, en les transicions són molt ràpids i, a més, tenen un llançament exterior molt important que fa que, bueno, que s'obri una mica la defensa, ens obliga a obrir molt la defensa, i després allà tenen un dels jugadors bo i a referència a la Lliga Nacional, no? Que és el Ricard Aguirán. És a dir, que tenen una en totes les facetes del joc el tenen molt equilibrat. A priori, el Natació té un camí més fàcil per passar a la final respecte a l'altra banda del quadre, on els aparellaments són Mataró-Catalunya i Barceloneta-Canoe. En cas de derrotar el Mediterrani, es trobarien el Club Natació Sabadell o el Club Natació Sant Andreu en semifinals. No jugar contra el Barceloneta ni contra el segon a la Lliga, el Mataró, fan que els agarencs siguin els favorits per disputar la quarta final de Copa de la seva història. Molt il·lusionats, perquè és una competició, com dius, que agrada molt jugar,
i sobretot si veus que el teu encreuament no està al Barceloneta, encara més motivats per arribar a aquesta final. Si perds aquest quarts de final, sí que seria un fracàs a lo millor, però pensant que, o sigui, també t'ha derrotat un bon equip. El gran hàndicap per a la natació serà la baixa d'Abraham Alcaide. El boia agarenc pateix una lesió a l'espatlla dreta i ha quedat descartat per tota la competició. Ivan Gallego i Jordi Pérez agafaran la responsabilitat en aquesta posició. I en rugbi, diumenge a les 12 del migdia, els carboners afronten el partit d'anada de les semifinals del play-off d'ascens. El conjunt de David Jiménez juga contra els Químics B. Els carboners volen que les jornades converteixin en una gran festa i que s'omplin les grades de Can Jofresa per participar d'aquesta jornada històrica per al club agarenc. Dia històric pel club de rugbi Carboners de Terrassa. Diumenge afronta la primera eliminatòria d'ascens des que l'entitat es va crear ara fa 4 anys. L'excel·lent temporada realitzada pel conjunt de David Jiménez, que ha acabat segon al grup nord de la tercera catalana, té ara la seva recompensa. A les 12 del migdia, a Can Jofresa, els agarencs disputaran el partit d'anada de les semifinals del play-off per pujar a segona. El seu rival serà els Químics B, guanyador de la fase regular del grup sud. L'altra eliminatòria la jugaran el Club Esportiu Universitari contra el Garrotxa. Els carboners volen que la jornada es converteixi en una gran festa i que s'omplin les grades de Can Jofresa. Per aquesta raó, el club convida tothom, tant aficionats com no del rugbi, a participar d'aquesta fita històrica. L'objectiu és que vinguin vestits amb els colors groc i negre del club. Grups de cultura popular de la ciutat, com els Minyons de Terrassa i la colla Jove Diables de Sant Llorenç, han confirmat la seva presència al partit, així com una bona representació de les associacions de mares i pares de les escoles França i Roda. Els carboners, però, animen a que tothom ja participi de la festa a partir de les 10 del matí, ja que abans del seu partit l'equip femení del club disputarà la segona jornada de la Copa Catalunya davant de les gòtiques. La sala Montconill s'omple d'instantànies d'alguns dels fotògrafs actuals més reconeguts. La mostra Cara a Cara té com a fil conductor el retrat i fa un interessant repàs d'aquest gènere a través de la visió de diferents artistes. La sala Montconill enceta el recorregut de l'exposició de fotografia Cara a Cara, centrada en el món del retrat. Es tracta d'una col·lecció itinerant de la Fundació Fotocollectània que organitza la Diputació de Barcelona amb obres d'una vintena de reconeguts artistes com Josep Maria Casademont, Albert Fortuny, Xavier Miseracs o Francesc Català Roca, entre d'altres. Fem un recorregut per aquestes sensibilitats, no?, dels diferents fotògrafs, no?, dels diferents moments. I la fotografia és un camp que potser no explorem massa en l'aspecte expositiu, tot i que volem que tingui una presència, i per això ens agrada quan la té, com és en aquest cas, doncs la tingui amb la força qualitativa que té aquesta exposició. La mostra es divideix en grups dedicats a algun fotògraf o a temàtiques com l'adolescència o els personatges famosos, però amb el retrat com a fil conductor de tot l'itinerari. I hem procurat, per una banda, que sigui una exposició atractiva per a l'espectador, perquè realment pot recórrer grans fotògrafs, tenir la sorpresa de trobar-se a Cristina García Rodero, a Alberto García Álix, a Humberto Rivas, a grans retratistes, i alhora sorpreses de fotògrafs no tan coneguts o de temàtiques com, per exemple, retrat d'estudi, també molt de retrat de carrer, molt de retrat que per a l'espectador pot ser una agradable sorpresa. L'exposició, que es podrà veure fins a finals d'abril, explora les diverses maneres de retratar i fa un repàs d'aquest gènere a través de la personal visió de cada un dels artistes. Aquest diumenge, la Sala Crespi acull de nou una altra funció del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquesta setmana arriba el torn pel grup de Mataró, Sala Cabanyes, que presenta Dues dones que ballen. Benet i Jornet, autor de l'obra, pretén reflectir la relació gairebé accidental de dues dones d'edats diferents que, amb les seves converses, descobreixen la misèria de dues persones que han patit la indiferència del món que les envolta. La relació de les dues dones evolucionarà i finalitzarà de manera inesperada, mentre veiem com les dones ballen al ritme que elles volen. La funció començarà, com cada diumenge, a les 6 de la tarda. No vas pas dir que fos tan lleig. No, n'hi ha de pitjors. Ja t'ho he dit. Si no t'hi fixes, no les veus. Et pot arribar a fer una mica de llàstima. I després de la llàstima ve una mica de... jo què sé.
Ens acomiadem avui amb el grup de Callaos, que presenta el seu darrer treball, Oír tu voz, un disc que mostra la maduresa musical del grup terrassenc i que ha comptat amb la col·laboració de dos membres del grup Canteca de Macau i del brasiler Serginho Moreira. Amb la seva música plena de guitarres elèctriques i flamenc, us diem adeu. Més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Que passeu un feliç cap de setmana. Fins dilluns. Quisiera denunciarte bajo tu